Quan arribem a la fase 1 del procés de desescalada, les terrasses dels bars i els restaurants tornaran a obrir i atendre a la clientela habitual. El confinament ens ha llevat un dels costums més arrelats en la nostra cultura, eixir als bars i les terrasses a fer-se un cafè o una cervesa. L'estat d'alerta i la crisi sanitària ha colpejat amb força el sector hostaler, tot i que alguns han intentat resistir donant servici a domicili. Un tipus de servici que no és la via d'ingressos principal del negoci, però que ara s'ha convertit en l'única oportunitat per a continuar fent caixa. Nosotros en principio solamente lo hacemos por la noche, solamente. Horario de 8 a 11 y los fines de semana de 1 y media a 3 y media, que hacemos paella y fideuá. Pues en principio, la puerta cerrada todo, y con mascarilla, guantes y... que realmente estamos haciendo lo mismo que hacíamos antes, pero a puerta cerrada, porque nosotros llevamos el servicio a domicilio mucho tiempo ya. Este bar, que está tancat des del 14 de març, com la resta de bars de la Pobla, continua amb la cuina oberta, servint a domicili les comandes que rep per telèfon. La gent no pot anar a sopar, però el sopar pot anar a sa casa. La clientela a la qual donen servici és molt diversa i els està ajudant a poder mantenir en vida este xicotet comerç. Hay de todo tipo, hay de todo tipo. El otro día fui a llevar 20 almuerzos a una empresa, me lo pidieron a las 9 de la mañana, pero realmente son particulares. Más desde los 12 años o por ahí que pide el padre, que quiere las chuches, hasta los 40, 50, 60, tengo un amplio de todo tipo. I tot i que el negoci no està facturant com abans de la crisi, ja s'albira la reobertura. Si la província de València entra des de l'11 de maig en la fase 1, les terrasses reobriran al 50% de la seva capacitat. Este nou punt de partida per a reobrir els bars de forma escalonada pot ser que hagi d'esperar. Estamos ahí en una duda, bueno, al principio va a ser un lío, yo esperaría hasta junio, la verdad. Al principio va a ser una locura y la gente va a salir en bandada y va a querer ahí todo el mundo rapidez y todo el mundo, y claro, con mascarillas y guantes y todo no se puede hacer un servicio igual. Y claro, tampoco mámparas y hombre, gel sí que puedes poner, cosas así, pero yo me esperaría más bien al día 1 de junio tranquilamente, cuando la cosa esté un poquito más calmada, porque al principio va a ser esto como las rebajas. Fins que arribi el moment de reobertura total o parcial, és possible poder sopar tal com ho fèiem quan eixíem de casa. Això sí, des dels nostres domicilis.